La sociolingüística és la disciplina que estudia l'ús lingüístic condicionat pel context social i la interrelació de la llengua amb la societat. El català és una llengua romànica que prové del llatí popular parlat portat pels soldats i mercaders. Hi ha 9 llengües romàniques: el català, el castellà, l'occità, el francès, el galaico-portuguès, l'italià, el retroromànic, el romanès i el sard. El lleonès, l'aragonès, el gascó i el francoprovençal es consideren llengües embrionàries, i hem de dir que a finals del segle XIX es va extingir el dàlmata. Els factors de formació de la llengua catalana són el substrat, que serien les llengües parlades abans de la conquesta romana, el grau d'intensitat de la romanització i el superstrat, que serien les aportacions lèxiques després dels romans. Segles VII a XII. Orígens i formació. Del segle VII al segle VIII hi ha una evolució gradual i quasi imperceptible on la gent ja no parla llatí. Dels segles IX a l'XI, el poble ja parla català, però hi ha una situació de diglòsia, és a dir, la convivència de dues llengües en què una, la llengua A, que és la llengua alta, la que té més prestigi, en aquest cas seria el llatí, expressa tots els àmbits de poder, és a dir, l'administratiu, l'educatiu, el literari, el comerç, usos públics, etc. I l'altra llengua, la llengua B, que és la baixa, la que té menys prestigi, i en aquest cas seria el català, només s'usa en els àmbits privats. Ara bé, el llatí dels documents s'impregna de l'oral, la qual cosa es reflecteix en textos plens d'interferències, tant lèxiques com sintàctiques. Ja és un llatí allunyat del clàssic. Com que la immensa majoria de la població és analfabeta i no entén el llatí culte, al Concili de Tours de 1813, l'Església mana oficialment als sacerdots que prediquin en la llengua del poble perquè se'ls entengui. En el segle XII és l'època d'expansió territorial i dinàstica. S'inicien la Corona d'Aragó i el català escrit. Els primers textos escrits en català que es coneixen són de la segona meitat d'aquest segle. Un d'ells fou el Forum Iudicorum, que és un codi de lleis visigòtic escrit en llatí, del qual coneixem la traducció d'un petit fragment al català. I les Homilies d'Organyà, que fou el primer text escrit en català. Són 8 fulls d'un sermó en prosa on l'autor comenta passatges de l'Evangeli. Del segle XIII al segle XV tenim l'expansió i la consolidació. En el segle XIII és el naixement de la prosa literària catalana. Aquesta comença a la segona meitat del segle XIII amb l'obra extraordinària del menorquí Ramon Llull. L'hegemonia política i aferrament de la corona, amb les conquestes de Mallorca, València i Sicília, consolidaran una consciència d'identitat i convertiran la llengua en un factor de coherència cultural i política. D'aquest període cal destacar-ne els textos poètics que s'escriuen en occità, els textos jurídics i comercials que s'escriuen en català. Són els Usatges de Barcelona, els Furs de València, el Llibre de les Costums de Tortosa i les Ordenances dels Corredors de la Llotja. També tenim el creador de la prosa literària i científica catalana, que és Ramon Llull, que va néixer el 1232 i va morir el 1315. Fou escriptor, filòsof, místic i missioner. La raó per la qual usa el català és perquè té voluntat de difondre entre els pobles diverses branques del saber i evitar restringir la seva obra a l'estament culte, els eclesiàstics. El català serà un instrument normal de comunicació i una eina útil en l'expressió culta. La seva obra és clau en la història del català i del pensament europeu. Per exposar les seves doctrines, intervé en concilis i universitats, visita corts papals i reials i escriu unes 250 obres d'un ventall molt variat de temes científics, filosòfics, teològics i literaris. El Blanquerna, Arbre de ciència, Llibre de contemplació de Déu, Llibre de l'ordre de cavalleria, etc., són algunes de les seves obres més conegudes. També, en aquest segle, s'escriuen dues de les 4 grans cròniques que historiaven fets contemporanis o immediatament anteriors. Des del punt de vista lingüístic, són de gran interès, perquè amb elles la prosa catalana assoleix la maduresa. Tindríem la crònica de Jaume I, o Llibre dels Feits, cap al 1274, que es presenta com a autobiogràfica. Va ser dictada pel mateix rei.
És la història del rei Jaume I, que explica, amb una llengua viva i fluida, amb força i espontaneïtat, grans gestes amb fragments d'exaltació militar, didàctics i religiosos. L'altra és la crònica de Bernat d'Esclot, el 1288. Narra els fets de la formació de la corona d'Aragó fins a la mort de Pere el Gran. El protagonista, però, és Pere el Gran i els fets que va viure, la intervenció de la Casa Reial a Itàlia, la invasió de Catalunya pels francesos i l'alliberament, per part del monarca, el que tindrà una dimensió d'heroi d'epopeia. En el segle XIV és l'inici dels moments més brillants de la literatura catalana, que coincideix amb les conquestes de Sardenya i Grècia. Pere el Cerimoniós va ser el primer rei català que va intuir l'estret lligam entre el poder i la llengua. Aquesta interrelació s'estendrà per tots els territoris dominats per la corona i la llengua catalana arribarà a ser una de les llengües més esteses i difoses. D'aquest període cal destacar-ne que s'escriuen les altres dues cròniques. La crònica de Ramon Muntaner al 1325, que és la més extensa, que narra els fets dels 5 regnats des del Jaume I fins a la corona d'Alfons III el Benigne. És el que té més nom i fama. Muntaner, que era gironí, i exalta en primera persona i en un to col·loquial i viu com es tractés d'una conversa la monarquia, els catalans, Catalunya i la llengua catalana. La crònica de Pere el Cerimoniós de 1386, en 7 llibres, narra els fets succeïts des de part del regnat d'Alfons III el Benigne, el seu pare, fins al seu regnat. El més notori és la narració que hi fa de la reincorporació del regne de Mallorca, dels comtats del Rosselló i la Cerdanya i de la guerra contra la noblesa aragonesa rebel. És un autèntic dietari molt individualitzat. S'hi pretén justificar i defensar la seva actuació. La llengua és menys viva que en les altres cròniques, és més elevada i acurada, més oficial. Es reforma la Cancelleria Reial durant el regnat de Pere el Cerimoniós. Aquest organisme administratiu i burocràtic té la tasca de redactar els documents oficials de la corona, que són considerats models de bona escriptura. Un model d'escriptura acadèmica que avui anomenaríem llengua estàndard, perquè codifica i unifica la llengua a tot el territori. La Cancelleria Reial és el gran centre del nou corrent cultural i literari de l'humanisme a Catalunya. Possiblement, la figura més destacable de la Cancelleria és Bernat Metge, que va néixer entre el 1340 i el 1346 i va morir el 1413. Fou el secretari de 2 monarques, Joan I i Martí I. Va ser acusat de traïció i processat fins que Martí I li va fer confiança. És el primer escriptor que tradueix obres clàssiques, que escriu amb mires exclusivament literàries i que incorpora l'humanisme. Arran del seu processament, escriu Lo Somni, el 1399, que és la primera obra humanística a Espanya. Una mostra del triomf de la raó sobre l'obscurantisme. Al llarg del segle XIV i inicis del segle XV, en les relacions formals, com hem dit abans, l'administració o la cort pontífica, la ciència, el pensament i la literatura, s'usa el català com a llengua de prestigi. En les relacions informals de la vida íntima i familiar s'usa exclusivament la llengua catalana. La poesia, però, es continua escrivint en occità o en un català occitanitzat. El segle XV ha estat qualificat el segle d'or de la literatura catalana. El corrent cultural que condiciona el segle XV és l'humanisme, que sorgeix de la nova situació sociopolítica i religiosa del segle XIV i que representa una manera diferent d'entendre la vida i de viure-la. Ara, els valors medievals entren en crisi. Amb l'evolució de l'humanisme s'arriba al Renaixement, als temps moderns. La invenció de la impremta a mitjans del segle XV permet que la cultura escrita es divulgui i que augmenti la demanda dels llibres. S'escriuen les grans novel·les de la literatura medieval catalana i s'assoleixen moments d'esplendor amb Ausiàs March, que fou el primer poeta que trenca definitivament amb la poesia trobadoresca i escriu més de 10.000 versos plenament en català, i Joanot Martorell, que és l'autor de la novel·la profana més llegida durant el segle XV, Tirant lo Blanc, considerada l'obra mestra de la narrativa medieval catalana i universal. També tenim Roís de Corella, que era un humanista, prosista i l'últim gran poeta de la literatura clàssica catalana, això sí, poc llegit. Tenim que destacar també Jaume Roig, autor de la novel·la en vers de caràcter misògin L'Espill o Llibre de les dones,
de més de 16.000 versos, escrita amb un llenguatge extraordinàriament ric i popular. Per últim, la novel·la cavalleresca i anònima Coriale Guelfa, amb un llenguatge refinat i popular, la influència italiana, en aquesta, hi és present en el vocabulari. La unió dinàstica amb els Trastàmara al 1412 no va tenir en principi cap repercussió immediata en l'àmbit lingüístic ni va alterar la condició del català. Els tres primers reis s'esforçaren a mantenir el català com a llengua cortesana, en convivència amb el castellà, el llatí i l'italià. Ara bé, la llengua dels monarques i de la cort és el castellà, la qual cosa provocà el procés de canvi lingüístic. Per al poble, però, el castellà era una llengua desconeguda al segle XV. Alfons el Magnànim, de gran formació humanística, va ser un gran mecenes del Renaixement. El 1443 va conquerir Nàpols i va instal·lar-hi la cort, en què el castellà va ser la llengua de prestigi, cosa que va provocar la tendència al bilingüisme. El rei, atret per la grandesa clàssica, no va mostrar gran atenció per les lletres catalanes, que van haver de seguir el seu camí sense l'ajut reial. Si en la primera meitat del segle el català s'usa plenament en els àmbits formal i informal, en la segona meitat comença a aparèixer el castellà en l'àmbit culte o formal. Del segle XVI al segle XVIII observem el retrocés de la llengua. És una època de retrocés de la llengua catalana perquè hi ha una pèrdua de consciència lingüística. No es produeixen tantes obres cultes i de creació com al segle anterior i perquè la corona d'Aragó queda lligada definitivament al projecte de monarquia dels reis catòlics. Del segle XVI al segle XVII, fins al darrer terç del segle XVII, en concret, l'ús social de la llengua, però, es manté ben viu en les relacions familiars, a l'església, a l'administració, a l'escola, en els llibres tècnics i d'història, en els llibres de comptes públics i privats i en els documents notarials o testaments. El castellà es va introduint durant aquests 2 segles a partir d'uns fets que n'acceleren la presència. La influència de la cort castellana, és a dir, l'aristocràcia catalana s'anirà castellanitzant fora i dins del territori. L'esplendor de la literatura castellana, on alguns escriptors canviaren la llengua catalana per la castellana. Per exemple, Joan Boscà, a causa de l'enlluernament que produeixen el Renaixement i el barroc castellà, de noms com Cervantes, Lope de Vega, Quevedo, etc. També hi tenim la impremta. La producció de llibres en castellà desplaça de mica en mica els catalans per una qüestió de mercat. Un fet important també són les guerres, que tindríem les guerres de les Germànies, que van de 1519 a 1523, on els agermanats, els camperols, artesans i burgesos, són vençuts per l'aristocràcia i els vencedors fan servir el castellà per dirigir-se'n. I per últim, la Inquisició, que va ser un factor castellanitzant perquè redactava els documents en castellà. El català havia aconseguit mantenir-se amb normalitat com la llengua de l'administració fins al darrer terç del segle XVII. A partir d'ara, l'administració deixa d'usar-lo a causa de la presència del funcionariat castellà, de la Inquisició, de l'adhesió de les persones altes al castellà i del prestigi que té aquesta llengua davant dels estaments burgesos i populars. S'anirà consolidant una forta diglòsia del català respecte al castellà. Si bé durant el Renaixement a Espanya, amb Antonio de Nebrija, Itàlia i França regulen gramàticament les seves llengües, el català no té cap regulació gramatical, cosa que amb el temps provocarà que hi hagi una crisi de consciència lingüística unitària. És a dir, s'hi perd la confiança. Hem de destacar Cristòfor Despuig. El tortosí va escriure Los col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa, el 1557, en català, en el que denunciava la situació esmentada. La literatura popular, amb els romanços, cançons, literatura eròtica, de difusió privada i anònima i dietaris personals, es seguien fent en català. La producció culta, al segle XVI, cal destacar-ne, entre d'altres, Pere Serafí, Despuig i Joan Timoneda, i en el segle XVII la poesia del rector de Vallfogona i de Francesc Fontanella. El 1659, Castella i França signen el Tractat dels Pirineus, per la qual el Rosselló, el Conflent, el Capcir, el Vallespir i la meitat de la Cerdanya passen a la sobirania francesa.
En aquests territoris, de seguida, es va prohibir el català en l'ensenyament i el 1700 se'n va prohibir l'ús en els documents públics amb un edicte de Lluís XIV. En el segle XVIII, amb la Guerra de Successió de 1702 a 1714 i el seu desenllaç, van marcar l'inici d'una nova etapa. Guanyada la guerra pels partidaris de Felip d'Anjou, es dicten els decrets de nova planta, que anulen l'oficialitat del català i el prohibeixen. El 1707 a València, el 1715 a les Illes Balears, excepte Menorca, que estava sota dominació anglesa, i el 1716 al Principat de Catalunya. Així, es va obrir el mercat de treball per als funcionaris castellans. La seva presència en tots els àmbits de l'administració pública va servir perquè la castellanització fos eficaç. A partir d'aquest moment, tindrà lloc una forta repressió lingüística. Es reprimeixen les universitats, acadèmies i societats. S'aboleix el règim jurídic propi i desapareixen les institucions d'autogovern, com les Corts, la Generalitat, el Consell de Cent, jurats municipals, l'autonomia monetària i fiscal, etc. Al llarg dels segles XVIII i XIX aniran apareixent nous decrets i mesures per prohibir el català a l'escola, als tribunals civils i eclesiàstics, al teatre, als llibres de comptabilitat, etc. Ara bé, la major part de la població era analfabeta i no entenia cap altra llengua que no fos el català. Durant el segle il·lustrat, en els intel·lectuals catalans van mantenir posicions lingüístiques diferents. Uns feien judicis despectius sobre la llengua catalana, com Antoni de Capmany. D'altres defensaven l'idioma en l'ensenyament, com Baldir i Reixac, i d'altres argumentaven la seva defensa amb apologies certament pintoresques, més aviat arqueològiques. S'ha de remarcar, però, els estudis gramaticals i lèxics de Carles Ros i Josep Ullastre, en forma de diccionaris i tractats d'ortografia, que, malgrat tot, van aparèixer durant la Il·lustració. Aquestes obres representaren l'estadi precientífic de l'estudi del català. En quant a la literatura, hem de destacar els 60 volums de la monumental obra de Baró de Maldà, Rafael de Mat i de Cortada, anomenat Calaix de Sastre, entre 1769 i 1816, on s'hi descriu la vida quotidiana de l'època. El menorquí Joan Ramis i Ramis, autor de dues peces teatrals com Lucrècia, al 1769, i Rosaura, al 1783, o diversos cicles de poesia, teatre i popular.